a la 43a edició de la Fira del Llibre de València, ara es visita un clàssic que ja ha complit 22 anys i és tot un clàssic de la literatura infantil en valencià. Parlem de La Rata Marieta, una col·lecció de contes infantils publicats per Editorial Tàndem, i es visita la seva autora, Fina Masgrau. Fina, bon dia. Bon dia. Rata Marieta, un clàssic. Bé. Ja s'ha fet fadrina. Exactament, sí. No, ella no s'ha fet fadrina. A pesar dels anys, manté la vitalitat, perquè si no, si fora molt fadrina, suposa que ja no connectaria amb el seu públic. Però sí, són 22 anys. Com va néixer la Rata Marieta, la idea de la Rata Marieta? Pues la Rata Marieta va néixer primer com a dibuix. Va ser la Lourdes la que va dibuixar el personatge. Lourdes Bellver. Lourdes Bellver, l'autora de les il·lustracions, va ser la que va crear el personatge. I després pues, ella me'l va passar per veure si jo escrivia alguna cosa al voltant del personatge. Aixina es va crear el primer número i després ja vaig ser jo que vaig anar pues això, inventant historietes i li les passe a Lourdes i ella pues, les il·lustra. O sigui, primer treballes tu la sí. història i després ella il·lustra. Sí, encara que el naixement va ser diferent, va ser a partir del dibuix, la lletra, però normalment això només va ser el primer número. Hi ha Marieta i el telèfon, pues ja va ser primer escriure i després dibuixar. Quantes aventures té? 25. 25 contes. Però d'elles, quines destacaries? I què treballem en cada una de les aventures? Pues què destacaria? Quines destacaria? Sí. No sé, això va a gustos, però per exemple, a mi el de Marieta i el telèfon, pues pense que continua siguent un conte amb ganxo, perquè pues és aquesta afició que tenen les criatures de quan sona el telèfon, pues agarrar el telèfon i apareixen pues els personatges, la lluna, la pruna, el sol solet, el peix peixet, personatges que són, formen part de la seva, del seu món doncs, de cançons i de món de personatges que els acompanyen, no? De fantàstics, i lliga amb la tradició oral, que jo estic molt enamorada de la tradició oral, pense que és un tresor i que això sí que és un clàssic, que passen els anys i els contes i les rimes i les cançonetes continuen tenint un atractiu impressionant. Després, pues, no sé, Marieta Somia pues, també m'agrada molt, Marieta Valenta, no sé, depèn dels gustos. El lector que va començar en la Rata Marieta, els lectors i lectores que van començar en la Rata Marieta s'han fet grans en la Rata Marieta. Ara ja tenen fills. Ara ja tenen fills. Què te diuen de la Rata Marieta? Què em diuen? Has replegat alguna opinió ara ja de grans de la Rata Marieta? Els continuen agradant, les recomanen sí. als seus fills? O sigui, jo estic sorpresa que agraden a les criatures, però sembla ser que també agraden a la gent major, a la gent gran, que els hi agraden les criatures o que tenen aquesta complicitat de la màgia o de la, no sé, de la literatura, del joc, perquè, vull dir, hi ha gent gran pues, que també encara diuen, a vegades venen a comprar marietes pues, per a elles, no? Perquè, no, és que jo tinc la col·lecció i vull. O pares pues, que veus que se ho passen bé llegint les marietes als seus fills o jugant amb la marieta fa màgia o amb la marieta cuinera o el que siga. A banda, Marieta, en tota aquesta trajectòria de 22 anys, també ha aconseguit una sèrie de reconeixements. Sí, la veritat és que hem tingut molta sort i ens sentim molt privilegiades. Primera, per l'acollida en els lectors i després per el reconeixement. Vam tindre la sort de que en la Marieta i el telèfon, que va ser el primer número que vaig escriure, pues que per sorpresa ens van donar el Premi Crítica Serrador, en el qual vull dir, pues ja va ser un inici esplèndid, no? I ara enguany pues han tingut el reconeixement de l'Institut Interuniversitari, que no sé, jo pense que té un valor per a nosaltres enorme, perquè que la universitat
mire la literatura infantil pense que, primera, que està molt bé, i segona, pues que reconeix que això de la literatura no és una cosa que comença de, ni de jove ni d'adult, sinó des de menudets. L'amor, l'estima per els llibres, el gaudi per els contes ha de començar de menuts. I Maria, t'has deixat tasca de fer lectors, lectors i lectores. Bueno, de, sí, de passar-ho bé amb les històries. I, bueno, i va ser un acte preciós, vull dir, molt bé, estem molt contentes, nosaltres i l'editorial. Ara parlem de tu, autora de La rata Marieta, però sempre darrere dels escriptors, darrere dels autors hi ha un lector. Què li agrada llegir a Fina Masgrau? Pues la veritat és que la literatura infantil i juvenil m'encanta, i com que per professió pues he estat... bueno, llegint moltes coses, tant d'infantil com de juvenil, això seria un vessant que, i que a vegades es pensa que la literatura infantil i juvenil pues és una cosa amb menys consistència en tots els sentits, literàriament, fins i tot de, en idees, en capacitat d'imaginar, i si t'agrada constates que no, que és un món molt ric, molt ric. I després, de literatura d'adults, pues, també, clar, m'agrada moltíssim. Autors doncs, catalanoparlants de València, i després pues, altres autors, traduccions, lògicament, també procuré les traduccions de llengües estrangeres, pues, llegir en català, i després els autors castellanoparlants, pues, què estàs treballant en aquests moments? Hi ha més aventures de Rata Marieta? No, en aquests moments, Marieta, hem arribat al número 25 i ahir hi ha una parada, hi ha una projecció de la Marieta en les noves tecnologies, en iPad, en els contes del món en 7 idiomes, en, no sé, portuguès, italià, francès, anglès, alemany, per tant ja té una altra dimensió. Una altra dimensió. I ara pues, bueno, estic pensant en alguna altra cosa, però amb la Marieta no. Dins de la literatura infantil. Sí, dins de la literatura infantil. Fina, moltíssimes gràcies per compartir aquests minuts amb nosaltres, i moltíssimes gràcies per portar-nos a aquesta rateta tan estimada per ja tota una generació de valencians i valencianes, que és la Rata Marieta. Sí, he intentat pues, això, fer eixe personatge pues que, no sé, que jugue, que tingui ganes d'experimentar, de viure, de fer, sobretot de jugar, no? Però al mateix temps pense que, bueno, està el personatge del Pastafí, que també pues, l'acompanya, i és això, el món de la infantesa i replegant coses de la tradició oral. I ara traspassant fronteres. I ara traspassant fronteres. Moltíssimes gràcies. I gràcies a l'editorial Tàndem, perquè jo penso que ha cuidat molt el personatge, i, bueno, i sense les il·lustracions de Lourdes Bellver, vull dir, ara ella no està així, però això, vull dir, la lletra té el seu paper, però és evident també que la il·lustració s'enix de la pàgina, no? És un personatge molt, molt viu, i que jo crec que això també ha fet un clàssic. Ha fet que les criatures pues, connectaren amb el personatge. Molt bé. Gràcies molt bé per la teua col·laboració. Gràcies i a continuar escrivint. Molt i a bé continuar gaudint de la Rata Marieta, tota la gent que mos escolta, que mos veu i que s'acosta a este personatge. Moltes gràcies a tots i a totes. Adeu.